Smile and Learn. Hola, companys! Sabeu què són els éssers vius i què tenen en comú? No? Doncs no et perdis aquest vídeo en el que aprendrem de quin tipus n'hi ha i quines són les seves funcions vitals. Els éssers vius són organismes que poden ser unicel·lulars, és a dir, formats per una sola cèl·lula. En aquest grup hi podem trobar microorganismes com els bacteris. Els éssers vius també poden ser pluricel·lulars, si estan formats per moltes cèl·lules. Per exemple, un arbre o un ocell. Així, considerem éssers vius a les plantes, als animals i als microorganismes. Sabries dir què tenen en comú tots aquests éssers vius? Les funcions vitals. Tot i les diferències entre ells, els éssers vius comparteixen una característica en comú. Tots compleixen amb les funcions vitals. Les funcions vitals dels éssers vius són relació, nutrició i reproducció. Et sonen? Anem a veure-ho en profunditat. La funció de relació és la que permet als éssers vius relacionar-se amb l'entorn mitjançant la informació o senyals que capten. Així, poden respondre, actuar o reaccionar segons la situació. Un exemple de com els animals es relacionen amb el medi pot ser quan corren per fugir d'un perill, com podria ser un incendi. Els éssers humans també ens relacionem. Per exemple, quan algú ens somriu, solem respondre de la mateixa manera. O les plantes, per exemple, que creixen cap al sol i dirigint les seves arrels cap a l'aigua. La funció de nutrició és la que permet aconseguir l'energia i els nutrients necessaris per viure. Per realitzar aquesta funció, els éssers vius necessiten aigua, aire i nutrients. La majoria dels éssers vius obtenen els nutrients dels aliments que mengen. Per exemple, quan esmorzes, estàs prenent els nutrients que necessites. La funció de reproducció permet als éssers vius originar nous éssers vius per aconseguir així que continuï l'espècie. Al regne animal es poden distingir entre animals vivípars, que neixen de la panxa de la mare, i animals ovípars, que neixen d'un ou. Un altre exemple serien algunes plantes en les quals podem trobar fruits o llavors que en caure a la terra i germinar poden donar lloc a més plantes de la mateixa espècie. Has vist quantes coses curioses que compartim els éssers vius? Els diferents éssers vius, com microorganismes, plantes i animals, compartim les funcions vitals. Així, tots ens relacionem, nodrim i reproduïm. No et perdis els altres vídeos per continuar aprenent amb nosaltres. Sabies que l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.